I el company d'Olot en Comú, el cas concret de la piscina, això es podia aprovar amb una modificació de crèdit, 75.000 euros, les modificacions de crèdit que veien ple rere ple, es podia fer i es podia fer aquest tipus d'estudi i de totes maneres nosaltres tenim una mica, hi ha com una nebulosa d'informació i el que explica que en algun calaix d'aquest propi ajuntament hi ha estudis i diuen que no és probable, que no és possible, que es pugui, amb el tipus de maquinàries, el tipus de terreny, el tipus d'espai que hi ha, que es pugui cobrir aquesta piscina. I potser que ens hauríem de començar a plantejar i hauríem d'anar una mica més enllà i ser una mica més seriosos, intentar arribar a un acord amb el Club Natació Olot i jo crec que el que caldria seria municipalitzar-la. Nosaltres creiem molt amb aquest tipus d'accions. Com a soci que porto des de fa 40 anys, jo crec que s'ha d'arribar a un pacte, això és Olot, de Sant Cugat. No creiem que puguin haver-hi tantes piscines cobertes, ni molt menys. Nosaltres el que creiem és que el que cal són serveis públics per a les persones que ho necessiten. Senyor García, no tingui cap mena de dubte, hi haurà piscina coberta. És igual el que diguin des de la CUP. No, fins i tot diu que tenen estudis, però no els ensenyen. No els tenen, els estudis. Ah, l'Ajuntament. Ah, vale. No els tenen els estudis, no existeixen els estudis, estigui tranquil, perquè hi haurà piscina coberta. La reacció de la regidora d'Esports ha estat que estudiarà el projecte inicial, si permet tècnicament o no permet tècnicament la cobertura de la piscina, i ha quedat que ens donaria una resposta un cop hagués fet aquest estudi. Inicialment ens ha dit que no es podia tècnicament fer, que fins ara sempre que havien preguntat sobre aquesta, sobre cobrir la piscina, els tècnics havien dit que no es podia. El que hem aconseguit és que ens ho tornaran a mirar i li hem demanat que recuperés el projecte inicial per veure si realment contemplava o no contemplava quines possibilitats hi han reals.